Ara mateix ja s'ha fet una primera restauració on s'ha eliminat tota la fusta que s'havia fet malbé, o gran part de la fusta que podríem dir estava podrida, i ara s'acabarà de restaurar l'embarcació i en principi estarà condicionada per estar en marina seca i pugui ser visitada. Aquests pressupostos 2020 tenim una partida important de 360.000 euros que servirà per a restaurar aquesta barca, el Nuevo Tomàs, que és una embarcació en la qual ja estem fent feina, i també tota una altra sèrie de petites embarcacions que actualment estan en els soterranis de Bellver i que ara no se poden visitar, però la nostra intenció és posar-les a la vista del públic. Primer de tot vull donar les gràcies tant a l'autoritat portuària per haver-nos acollit, per haver cedit aquest espai per tenir la Vall de Mossa, i també el Departament de Sostenibilitat i Medi Ambient per poder treballar de manera conjunta. La Vall de Mossa avui torna a Mallorca, aquí on va néixer l'any 1926. És molt important destacar que el Museu Marítim, amb aquesta aportació que tenim de la Vall de Mossa, simbolitza que està en marxa. És un museu marítim que ha de ser un referent a Mallorca i també a les altres illes i a la Mediterrània. Amb l'aportació de la Vall de Mossa el que fèiem és teixir la història, teixir una història que va néixer amb la Balear, que és una barca de primera generació, que és alemà i que pot navegar. Després tenim la Vall de Mossa, que és una de segona generació i que la restaurarem amb l'ajuda dels mestres d'aixa i podrà estar un espai museístic, i després farem la feina amb el Nuevo Tomàs, que és una barca de tercera generació, una barca de bou, així teixim aquesta història de les barques de bou, i que també serà un projecte de restauració per museïtzar. En el final, el Museu Marítim va néixer, ara li donem una segona oportunitat, com a la mateixa Vall de Mossa, i va néixer temps enllà, però ara torna a estar plenament en marxa.